Al final, sempre puntuar fora de casa és important, però diria que no estem contents, perquè crec que avui l'equip ha estat molt bé, ha competit molt bé. Jo crec que en línies generals el partit l'hem portat on volíem. Hem d'anar de menys a més. Una circumstància que normalment sempre ens passa perquè al final no estem acostumats a aquest tipus de context i costa entrar al partit, costa adaptar-te al vot, a tot, però jo crec que el partit l'hem dominat, l'hem portat on volíem, hem generat les ocasions més clares, hem aconseguit minimitzar en tot moment el Lleida, amb tot el bé i amb totes les coses bé que fan, i ens ha faltat doncs, aquest punt d'efectivitat. I sí, un punt, està bé, clar, està bé, perquè aquí sumar és molt difícil, però teníem ganes de més. Al final del partit, sobretot l'hem portat on volíem, hem aconseguit que ells no estiguessin còmodes, que ells no generessin res, a nivell defensiu hem estat molt bé, les ocasions les hem tingut nosaltres, hem estat intentant-ho fins a l'últim moment, i no és qüestió de qui vol l'empat o no, al final, no sé, Lleida, nosaltres anem sempre a guanyar i com es dona el partit, doncs, bueno, crec que mereixem més. Ja sabem la situació que tenim, ens ha faltat segurament aquests recursos, sobretot perquè al final el partit s'ha fet una mica llarg, ens ha faltat segurament energia per acabar d'intentar matar el partit. Patim amb el que tenim i jo crec que ho han fet de meravella. Els jugadors s'entreguen al 200%, fan el pla de partit que tenim, ho intenten, crec, en línies generals, crec que hem sigut millors, hem merescut. Al final són 4 o 5 ocasions molt clares per poder marcar. Bueno, ens ha faltat aquest puntet d'efectivitat, igual que la setmana passada el vam tenir molt accentuat. Aquesta setmana, bueno, doncs no hem dominat l'àrea contrària i per això ens anem amb un punt que l'hem de valorar. Ara és que diem sempre, no? És la realitat de la temporada. Al final ja no aquests últims 10, o sigui, al final que demà ja no serveix de res aquest partit. Ja hem de pensar en el diumenge i és ara on realment es decidirà on hem d'estar. Per tant, per això deia, no? que avui jo crec que mereixem segurament sumar de 3 i ens anem una mica d'aquesta manera. Et diria que no les ha perdut mai. El que passa que no sempre s'està al nivell que vols, no? Al final també el rendiment a vegades doncs no funciona com vols per moltes circumstàncies, però aquest equip sempre ha tingut, jo crec que és molt reconeixible des del principi de temporada. A vegades poden sortir millor les coses, a vegades pitjor a nivell de resultats, però la intencionalitat, la voluntat, l'esperit, el voler, jo crec que aquest equip absolutament mai li ha faltat i estic molt orgullós d'això, de que amb totes les circumstàncies que tenim competim, sempre competim. Avui és veritat que no ens ha faltat això per sumar de 3, però hem de fer el punt i diumenge doncs aprofitar-lo. Al final juguem a casa, tornem a casa després de 2 setmanes i retrobar-nos amb la nostra gent i intentar sumar de 3. Sabem que el Lleida és un molt bon equip, venien en una molt bona línia, tenien molt bones sensacions, tot el que estàvem veient dels últims partits era que era un equip que estava agafant moltes sensacions, que es trobava molt còmode, que estava agafant una línia molt ascendents i hem intentat minimitzar, òbviament, els seus punts forts amb el context que sabem que aquí nosaltres no tenim, que és la gespa natural i hem anat de menys a més al partit. A partir del minut 20, 15-20, quan ja hem començat a controlar una mica més el partit i hem minimitzat absolutament el seu atac, hem anat creixent nosaltres a nivell ofensiu i jo crec que hem sigut dominadors del partit, de les situacions, de les ocasions més clares. Hem fet el nostre partit. Al final no tinc cap dubte que el Lleida seguirà en aquesta línia perquè és molt bon equip, està molt ben treballat. Nosaltres havíem de fer el nostre partit i, com et dic, ens anem una mica d'aquella manera, no? Perquè crec que mereixem guanyar.
Sí, a vegades situacions puntuals dins un partit doncs, donen aquest aspecte emocional, no? De veure que realment doncs, has d'encarar el partit d'aquesta manera, no? Volent tirar endavant, voler guanyar i sí que és veritat que al principi ens ha faltat continuïtat segurament amb el joc. Els primers 20 minuts necessitaven tenir més domini de la pilota, anar per fora, tenir aquestes possessions llargues per descentrar una mica el Lleida i no l'hem tingut al principi. Ens ha faltat aquesta continuïtat. En el moment que hem agafat una mica més el domini, doncs ens hem assentat més al partit i hem pogut generar més ocasions. Sí, aquestes situacions puntuals a vegades ajuden.